This presentation of the collection is titled The Short Century, as it covers 90 years of art from 1929 to the present day, told from the perspective of Barcelona, which hosted the International Exhibition in 1929, and that year is significant for many other events as well. The idea is that we cover these 9 decades through different moments drawn from the collection, either specific periods of time or whole decades. We begin with a work by Leonor Antunes because her work indicates many things about the way that we've approached this display. La nueva disposición de la colección del MACBA cifra su fecha de inicio en 1929, un año que es clave para contar la historia del arte o para contar una historia de la colección desde Barcelona, pero con una vocación universal. En 1929 es una fecha importante para la ciudad de Barcelona porque es la fecha de la Exposición Universal, una exposición en la que se querían mostrar al mundo los avances técnicos de la industria avanzada barcelonesa o catalana, así como los avances en el arte. Es también un momento en el que la ciudad se reconfigura con los avances arquitectónicos, especialmente por la investigación que hacía el grupo de arquitectos GATPAC, y también algunas de las obras más significativas y más icónicas de nuestra colección, como podrían ser los grabados de Annie Albers, que formó parte de la Bauhaus y que visitó la ciudad para visitar la Exposición Universal, así como también los trabajos de Torres García o el propio Calder. La Guerra Civil fue también una guerra de imágenes, una guerra en la que los artistas se implicaron para pelear y para mostrar en la esfera pública, tanto en la calle como en los cines, algunas de las imágenes e invitando a confrontar en esta guerra ideológica al pueblo, ¿no? El caso de la historia del cine de Barcelona en torno a la Guerra Civil es fundamental. En aquel momento, cuando estalla la guerra, los artistas deciden, o los cineastas, deciden tomar los medios de producción y empezar a hacer obras, imágenes, relatos en cine para difundir el bando republicano y la lucha anarquista en la construcción de una revolución social. Se disparó contra los milicianos. Entre los locos allí recluidos se ocultaron los criminales. Dice la voz popular que eran 2 sacerdotes y 1 fascista. Pudieron ser cazados como bestias feroces, pero el pueblo, por respeto a los orates allí recluidos, por no alarmar a ese trozo de la humanidad azotada por la locura. This room examines divergent forms of abstraction in the post-war era, that is, the post-Spanish Civil War and the post-Second World War. But we begin by examining the continuation of certain forms of figuration, but an informel figuration, and that is represented by the work of Brassailles and Miró and Sucre. The idea in this room was also to evoke a domestic interior, perhaps the home of one of the bourgeoisie who were resurgent in the post-war years, but more specifically to indicate the interior of a house such as La Ricarda, a modernist home that was a meeting point for an interdisciplinary group of artists and intellectuals in this era. And so we have included here also modernist furniture by Equipo 57 and others to represent this interdisciplinarity, and we also created a wall in which we've placed the work of the ceramicist Anthony Cumella. We also included work by the couple Joseph and Annie Albers, who themselves collaborated with architects. Ens trobem en l'espai que hem dedicat a la dècada dels 60, especialment en el moment en el que arreu del món es donen una sèrie de revoltes i moviments de protesta social i també de defensa de drets civils, de drets de les dones, etc. D'aquest moment se parla com a moment paradigmàtic del que va tenir lloc a París, en el maig del 68, però evidentment no va ser l'únic dels llocs aquí on hi va haver aquest
aquest nou escut. Com deia, dins aquests moviments que tenen lloc en aquesta època, hem parlat de França, parlem d'Espanya i l'oposició a la dictadura, però tampoc podem oblidar que és el moment de la revolta cubana, que és el moment de la primavera de Praga, que també, bueno, que és el moment en què Iugoslàvia intenta sortir de la potència avassalladora del govern de Rússia, i també a Llatinoamèrica es donarà aquest mateix sentit. Els anys 60, dins el món de l'art, representen canvis a tots els nivells. Evidentment, importants canvis conceptuals, però també imatges noves apareixeran a dins el món de l'art. És el moment en què la televisió, les revistes, els mitjans de comunicació, en definitiva, seran una part protagonista de les obres d'art. I hi haurà alguns artistes que no és que defugin el llenguatge o el missatge polític, sinó que posen el seu interès, fan major incís amb el que serien la crítica als mitjans de comunicació i l'estereotipació de rols i de papers dins la societat. Alguns artistes dels més destacats d'aquest moment són els que presentem en aquest espai dedicat als 60, com l'obra de Mao Hop, que és una peça d'Ovidi Falstrom, o també les obres de K.P. Bremer, en les que utilitza les imatges de la publicitat i sobretot també les imatges de la guerra i de la dona. Does this make you unhappy? Very. Are you happy, does it? Doesn't make you very happy, does it? You seem to be unhappy. La sala dedicada als anys 70 està protagonitzada per l'arquitectura. L'arquitectura és un dels temes que en aquest moment, un dels molts temes que en aquest moment apareixen dins l'art. És una aproximació que fem en el món de la ciutat des d'un punt de vista molt concret. Estem parlant del que és l'evolució de la ciutat, tenint en compte els usos que es li dona al propi ciutadà. Parlem d'això amb dos artistes bueno, molt concrets. Un és Hans Hacke, amb aquesta obra que se diu Schapolsky i altres, en el que reuneix un treball que ell fa a partir dels arxius de la ciutat de Nova York, en els que rastreja un període de 20 anys, dels anys 50 en els anys 70, de propietats que pertanyen a un mateix holding, a un mateix grup, dintre del qual hi ha múltiples empreses, però sempre hi ha membres de la família Schapolsky. L'altre artista que també reflexiona sobre la mateixa qüestió és Mata Clark. Mata Clark tant fa fotografia, com dibuixos, com escultures, com pel·lícules, i aquí tenim una mostra una mica variada del seu treball. Per una part, es va fer molt conegut amb el que se'n diuen els cuttings, que són talls que ell fa dins les parets d'edificis. Edificis, a l'igual que els que ens presentava Hacke, que són edificis que estaven a punt de ser derruïts, edificis amb els que ja no vivia ningú, ja s'havien fet fora els seus propietaris, i ell fa uns forats que acaben donant forma a una mena de, podríem dir, escultures amb un volum fet d'espai. Aquesta protesta envers el que és l'enriquiment provocat pel moviment de persones a dins les ciutats serà criticat a través de les pel·lícules, a través d'aquests vídeos, però també a través de les fotografies que ell fa d'aquestes mateixes accions i també, sobretot, a través dels seus dibuixos. Un gran nombre d'artistes dones, justament a finals dels anys 60 i a principis dels anys 70 i durant tota aquesta dècada, precisament treballaran sobre quins són els estereotips que la societat capitalista, patriarcal, una societat molt marcada i abocada al consum,
determina sobre la figura de la dona. En aquest cas, la publicitat marca molt també la lectura que es fa sobre això i marca molt com es llegirà la visibilitat del que s'espera de la dona. Moltes de les artistes, com el cas de Sanja Ivekovic, el que faran és treballar a partir, per exemple, de les imatges que apareixen en els mitjans de comunicació i qüestionen aquesta cosificació, aquesta consideració de la dona com un objecte que té un rol predeterminat. Però el que fa Dorothée Seltz és agafar les figures de dones nues d'alguns mitjans de comunicació, de tipologies de revistes per homes, i les presenta en marcs que converteix en dolços. Són marcs que tenen la textura de pastissos que tu et podries menjar. És aquesta, la dona pot ser devorada pel desig masculí, però no pot tenir els seus propis desitjos. O, per exemple, el cas d'Esther Ferrer, que agafa la figura de la dona i la mesura perquè ja sapiguem totes les parts d'un cos femení, quines mesures té i què són els estàndards que té que complir. En el cas d'Eulàlia Grau, les seves etnografies són precisament treballs que agafen imatges de mitjans de comunicació i que contraposa imatges diferents. Aquestes imatges contraposades donen unes lectures diferents a les que s'esperava d'elles quan estaven presentades aïlladament. És el cas de les misses, que eren els concursos que encara existeixen avui en dia de bellesa, on la dona és sublimada per una presència física, i les contraposa amb les imatges de tres delinqüents que estan buscats a la societat perquè han trencat les normes que s'esperava que no hauríem de trencar, en aquest cas delinquint. This room deals with the art of the 1980s. It continues the idea that art occurs in relationship to the city in a way that has happened in previous rooms in the display. However, this room deals more directly with art and its connection to the street through the aspect of graffiti that we see in the work of an artist like Jean-Michel Basquiat, or the idea of posting informal notices or posters in the street, something that in English is called fly posting, in the work of the Guerrilla Girls or of Jenny Holzer. These works also deal with connections to popular culture, either comics or magazines, fanzines, and we see this particularly in the work of Raymond Pettibon, but also in the language used by George Kondo. This room, which deals with the art of the 1990s, addresses it through a very particular group of ideas which occurred in the art of that decade, one of which was to think about the legacies of minimalist art and to reintroduce different kinds of content into what was then called a post-minimal aesthetic. And this was often done through the idea of the body, but the body addressed through its absence. And so a number of the works in this room deal with this idea of the body or of corporeality, of addressing also the body of the visitor, but through also through the idea of the absence of the body or the recent departure of the body, or else through the idea of accessories and prosthetics, so attachments to the body. En esta última sala está compuesto por tres obras que nos habla de los efectos humanos de la geopolítica recién y actual. Las obras de Alan Sekula y Carlos Aires toman el mar como protagonista. En la economía transnacional, el mar abierto es un espacio económico para la circulación de mercancía. En la serie Methane for All de Alan Sekula,
hace visible la importación de gas natural a Barcelona, retratando el central de gas en el puerto y sus trabajadores. Por otra parte, el mar también representa un lugar de conflicto social y político. Carlos Aires nos habla de la precariedad de la migración y, en su efecto, la crisis humanitaria a través del Mar Negro, una obra en forma de parqué de suelo hecho con restos de barcos de migrantes encontrados en las orillas de Cádiz. La revista Worker, un proyecto de Mark Roach Blesa y Roger Delfos, está dedicada a la relación entre el trabajo, sobre todo el trabajo invisible, y su representación fotográfica. La obra Hydra Decapita del Otolith Group evoca un mundo subacuático imaginado por Drexia, el dúo de música electrónica de Detroit. Se trata de un mundo habitado por los descendientes de los africanos arrojados al mar desde el barco de esclavos Zong durante la travesía del Atlántico en 1781. Esta atrocidad se llevaba a cabo con el objetivo de cobrar el seguro por la carga perdida en alta mar. Utilizando el tráfico de esclavos como alegoría, Hydra Decapita combina mito y historia para examinar las relaciones complejas entre poder, muerte, globalización y la abstracción del sistema de capital financiero contemporáneo.